Jo em dic David Bo, treballo en producció, en dramatúrgia, en direcció del Racó de la Festa. El Racó de la Festa és una cooperativa d'Amposta. Ens dediquem als events, ens dediquem al teatre, ens dediquem a la moda també. Des de petit m'ha agradat llegir i m'ha agradat escriure, però el cuquet del teatre, realment, si he de ser sincer, me ve molt més tard. Jo feia teatre de petit amb un cosí i era ell el que agradava el teatre i el que m'empenyia a mi a fer teatre, però una mica arrossegat per ell. I és curiós perquè és després quan pega la volta a la truita i a finals de l'institut i sobretot a la facultat començo a fer teatre ja més seriosament, amb el taller de teatre d'allà, de la facultat, i tot i que faig història de l'art, el teatre està sempre picant a la porta i acabo història de l'art, però després ja viro directament i començo a fer-ne, a fer teatre. És a través de fer-ne com m'acabo enamorant i ja no concebo la vida sense els escenaris i sense escriure i estar als escenaris físicament. Jo estic a Barcelona fent teatre amb l'aula de teatre de la Facultat d'Història de l'Art. Per un petit projecte sobre Santiago Rusiñol conec el David Anguera, és un músic com no n'hi ha, i un gran actor també. Ell coneixia a Marc Barberà i se n'enteren que hi ha un càsting aquí a Amposta per un cabaret, per començar a fer un cabaret a la Festa del Mercat. Joan Guijarro, que era una mica l'ideador de tot això, ens va fer el càsting, li va agradar molt, ens va agafar i a partir d'aquí vam començar el primer Empolino a la Festa del Mercat i a partir d'aquí vam començar a col·laborar amb ells. Més tard jo vaig entrar a treballar al Racó de la Festa i a partir d'aquí han anat sorgint altres projectes més personals, més petits, no tan enfocats en el cabaret. A mi el que em dona el teatre és que està viu, és a dir, que per molt que tu hagués assajat, per molt que tu hagués inclús escrit una cosa, perquè també he escrit per a l'escena, a pesar de tot això, quan sigui l'obra, està viu i pot passar qualsevol cosa. I és una mica aquesta fragilitat el que enganxa, perquè realment cada obra és un món, cada funció és un món, millor dit, i no saps mai on pot acabar. A l'hora d'escriure teatre sí que és veritat que el públic llima, no? Va llimant. Llavors, les primeres vegades, això, venint de la poesia, venint de la narrativa, ets molt barroc a l'escriure i descobreixes que allò dit, com si fos quasi un vi, no passa bé per boca. És a dir, quan posem alguna cosa en escena, el públic només té una oportunitat per a sentir-ho. El lector de narrativa de poesia pot tornar una vegada i una altra. En teatre tens només una oportunitat, has de tindre, no sé, més en compte això, més en compte el ritme, més en compte, sí, la musicalitat. Estem a Sala B, aquí a Amposta, prop de la Rotonda de l'Olivera. Això és una sala de teatre. Fa molt poc, fa mesos, era unes oficines, eren les oficines de la companyia, de la cooperativa, del Racó de la Festa, IDH. Però nosaltres som animalets de teatre, volíem un teatre, volíem tindre la nostra casa. Fa 11-12 anys que tenim un Empolino, tenim un cabaret a la Festa del Mercat, però el volíem real, volíem un espai nostre on exhibir. El nostre treball i el treball dels nostres amics i el treball de tants i tants companys que van pel món. Estem fent allò que sempre volíem fer, que era cabaret, és a dir, teatre directe, teatre amb música, teatre amb dansa, i teatre crític, teatre trencatabús, teatre humorístic, però també dramàtic, en el sentit que l'humor és una cosa molt sèria. Me sento privilegiat, jo sé que no és gens normal la meva situació, poder viure, jo soc de Camarles, poder viure al costat de casa, i dedicar-me a això. Jo crec que estem vivint un gran boom d'aquestes terres, se fan un munt de coses. La cultura, el teatre, la poesia, el que fa és refinar-nos una mica. Ens refina i
i fa que siguéssim un pèl més sensibles a les coses, a altres punts de vista, a altres cares de la moneda, altres cares de la situació. Llavors, en aquesta línia, el racó de la festa està alineat amb l'ERA, la Comunalitat d'Amposta. Nosaltres, com a racó de la festa, estem dins de l'eix de cultura i una mica a través de la cultura promovem esta economia social i solidària i esta ajuda mútua. Salute, per exemple, és un dels projectes que farem. Va una mica per aquí, va una mica per usar la cultura, usar el teatre, en aquest cas, també la dansa, per a millorar en la mesura del possible el benestar emocional de les persones. Creiem que aquí el teatre és bàsic perquè ja és això, i és un ritual social, urbà, que neix per a fer comunitat, per a passar tots alhora per un trauma, que és aquest trauma que explica l'obra en concret, la que sigui, passar tots per aquest trauma i sortir renovats i sortir més units, no?